Senyora Català, senyories, bona vesprada. Vinc així a respondre a la interpel·lació que vostè ha formulat, que és quina és la política general de la vicepresidència del Consell i de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives per a la designació d'alts càrrecs en l'àrea competencial de serveis socials. Bé, doncs la política general d'esta vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives es fonamenta en la designació de les persones que ostenten els càrrecs de direcció atenent, primer, al desenvolupament dels eixos de l'acord del Botànic i, per tant, atenent al primer eix, que és el rescat de les persones que va deixar sense atendre l'antic govern del Partit Popular. Aquest és el primer requisit quan hem nomenat els càrrecs, que tinguin clar que la fulla de ruta d'este govern és rescatar persones front a un govern que les va abandonar. Començant per ahir, sap vostè que, a més, s'ha ampliat aquest acord del Botànic i que, per tant, els objectius són més grans encara. Les persones que estan o que han estat al capdavant tant de les secretaries autonòmiques com de les diferents direccions generals i altres càrrecs són i han estat les que curricularment demanda el lloc concret. La idoneïtat, per tant, del seu nomenament ve avalat per mèrits professionals, vostè mateixa ho ha reconegut, per la seva trajectòria social, la seva capacitat política i la seva voluntat demostrada de transformació de les polítiques socials inclusives. És a dir, primer, voluntat de complir el Pacte del Botànic, segon, mèrit i capacitat. Ja sé que això és difícil d'entendre. El govern de l'acord del Botànic es fonamenta l'atenció a les necessitats de les persones, atenció per part de persones formades i amb mèrits, deixant darrere les pràctiques del govern antic, on l'únic que valia era el carnet del partit. Mestissatge de prima, la finalitat de revertir la ruïna en diferit heretada sobre el partidisme de carnet, que era la pràctica habitual del seu govern. Anem enllà. Elena Ferrando Calatayud, secretària autonòmica de Serveis Socials i Autonomia Personal. Fins ara era directora general d'Inclusió Social en la mateixa conselleria. Diplomada en Treball Social, màster en Intervenció Comunitària, animadora sociocultural, agents d'inserció sociolaboral. En la seva experiència professional destaca la coordinació dels centres Fundació Secretariado Gitano en València i desenvolupament de programes socials en ocupació, violència de gènere, prevenció de drogues. Ha desenvolupat funcions de planificació i coordinació de la Federació d'Associacions Gitanes de la Comunitat Valenciana i ha sigut treballadora social de l'Ajuntament de Castelló. Mercè Martínez Llopis, Direcció General de Serveis Socials i Persones en Situació de Dependència. Assistent social per l'Escola Diocesana de Treball Social de València. Diplomada en Treball Social, Universitat de València. Màster Universitari en Gerència de Serveis Socials, Universitat de València. Grau en Treball Social. Experiència laboral contrastada en diferents ajuntaments, en concret en el de Foios, com a treballadora social, com a assistent social també, ponències, publicacions, activitat investigadora, docència, etc. Antonio Raya Álvarez, director general de Diversitat Funcional, llicenciat en Pedagogia per la Universitat de València, mestre de Pedagogia Terapèutica en el Centre Ocupacional d'Educació Especial Francisco Esteve, director del Centre Ocupacional Francisco Esteve, membre de la Junta Directiva de Copava, sent president de la mateixa durant 2 anys i secretari durant 2 anys més. Àngel Bonafé Osca, director general de l'IVAS, llicenciat en Psicologia, màster oficial d'Atenció Integral a Persones amb Discapacitat Intel·lectual per la Universitat Catòlica de València, diploma de postgrau en Responsabilitat Social Empresarial, Estratègia, Implantació, Auditoria i Certificació, el Renaixer Cooperativa, director del Centre Ocupacional, psicòleg de Centre Especial d'Ocupació, psicòleg en diversos TEFIL i vocal de la Sectorial de Servicis Socials de la Federació Valenciana de Cooperatives de Treball Associat. També ha sigut president de Copava. Sap vostè el que diu la gent quan arriben aquestes persones als centres? Menos mal que ja no tenim que explicar-li a un director el que és la discapacitat. Xavier Uceda Maceda, sí, això diuen. Xavier Uceda Maceda, delegat del Consell per al Model Social Valencià, llicenciat en Sociologia per la Universitat de València, diplomatura en Treball Social, Universitat de València, doctor en Desarrollo Local i Territori per la Universitat de València. La tesi, adolescents en conflicte amb la llei, una aproximació comunitària, trajectòries, escenaris i itineraris. A més, de multitud de postgraus, altres titulacions, cursos, publicacions, professor col·laborador de la Facultat de Ciències Socials i professor titular de l'Escola de la Universitat Pública de Navarra. Això és la gent
que estan en l'àrea competencial de serveis socials. Estos són els seus currículums. Ara anem als seus i després aniré sobre el tema concret que vostè planteja. Rafael Blasco, si estàs, això és una interpel·lació. Rafael Blasco, complint condena per desviament de fons en el cas Blasco. Alicia de Miguel, imputada per contractacions amb Orange Marker. Juan Cotino, investigat per la gestió de l'empresa familiar del grup Sàvia. Angélica Suc, totes aquestes persones han sigut als càrrecs de la Conselleria de Benestar Social quan governaven vostès. Angélica Suc, imputada per contractacions i finançament irregular del Partit Popular. José María Vicenç Arrión, exadministrador de l'Institut Valencià d'Atenció a Persones amb Discapacitat, l'Antic Ibadis, que ara és l'Ibas. Sentència del Tribunal Suprem que condena a 5 anys de presó i 8 anys d'inhabilitació absoluta i a tornar 180.000 euros. Sílvia Caballero Almela, exsecretària general de l'Institut Valencià de la Joventut, imputada per malversació i apropiament indegut de diners públics en el cas Gürtel. Clara Bellán García, exdirectora general de la Conselleria de Benestar Social, imputada en el cas Blasco. Pedro Hidalgo, nomenat director general per a les persones amb discapacitat i dependència de la Conselleria de Benestar Social, després d'estar detingut per arreglo de contractes públics en la mateixa causa que el senyor Castellano. La designació del secretari general de l'Institut Valencià de la Joventut, mentre estaven vostès, sempre havia estat vinculada a la presidència de les noves generacions del Partit Popular. En aquest moment tenim un treballador de l'àmbit social que durant anys ha desempenyat les seues funcions en un ajuntament. Estos són els seus currículums. Empresonats, imputats, processats. Estos són els nostres. Quan vulga. Quan vulga, en qualsevol moment de quan vostès governaven i en qualsevol moment de l'any i mig que porta a governar este govern, me la jugue a currículums, a mèrit i a capacitat en qualsevol de vostès. I anem a Sandra Casas. Efectivament, ho vaig explicar el dia 30. Sandra Casas va ser nomenada secretària autonòmica precisament pel treball que estava fent. Sí, senyor, no per tindre el carnet del partit, no té el carnet del partit, de cap partit, sinó per la seva tasca professional i social al front de la defensa de la gent més vulnerable que vostès havien deixat tirats en una cuneta. Per això va ser nomenada Sandra Casas. I Sandra Casas deixa un treball que vostès, en tots els anys de vigència de la llei de dependència, no van ser capaços de posar en marxa i que és ben conegut. I efectivament, Sandra Casas va posar en marxa el pagament de la retroactivitat als hereus que vostès havien deixat en pagat. I el 31 de març de 2016 s'havia pagat tota la retroactivitat que vostès havien ajornat fins a 2019. I efectivament, Sandra Casas va posar ordre en la dependència i va prendre la decisió política de que era prioritari atendre a les persones en dependència, de que s'havia de tornar els diners a aquells que la justícia li estava donant la raó. Efectivament, i Sandra Casas no va intervindre en cap acte judicial des que va ser nomenada en juliol fins al 30 de desembre de 2016. És evident, entonces, que venen vostès així a fer gregue. A què venen vostès així? Sandra Casas no ha participat en cap actuació judicial, en cap. Han vingut sentències al nom de Sandra Casas després que ella fora secretària autonòmica? Doncs pues clar, perquè quan un jutge està vist per a sentència i la sentència pot tardar 6 mesos, a qui se li dona la vènia? A qui se li dona la vènia? Vostè ho sap. Vostè ho sap perfectament perquè també ha exercit. I aleshores, no se li dona la vènia a ningú perquè la sentència entra i ja està. No ha intervingut en cap. No hi ha cap incompatibilitat i no hi haurà res que vostès puguen trobar per molt de ruïdo que vulguin fer. I com dic, el seu currículum, corrupció i presó. El nostre, gent amb capacitats, que el que està és traient de la misèria a la gent que vostès deixaren en el camí. Moltes gràcies, vicepresidenta.